Gràcies, Felip. No corris. Oriol, perdona el retard. No, tranquil, Artur. En Duran encara no ha sortit. Què coi fot? El míting és a punt de començar. No, ja ho sé, no sé. Es deu estar pentinant. Duran, surts del camerino o què? No vull sortir. Duran, collons, és l'últim míting i ens hi juguem molt. Em fa vergonya sortir. No pateixis, a mi de vegades també em passa. Ah, sí? Tu també et fa vergonya sortir? No, vull dir que a mi també em fa vergonya que surti en Duran i digui la cançó. Ja. Duran, fes el favor de sortir. És que m'ha sortit un gra a la calva. Surt d'una vegada, no podem estar per tonteries. Vinga, no serà per tant. Si és un volcà, tu! Si sembla el Danubi! Vesuvi, capsigrany. No sé què ha passat, alguna cosa m'ha fet al·lèrgia. El dinar, el maquillatge, un socialista... I ara què fem? Home, no ho sé, tu. Pots dir que si et voten aniràs al gra! Així no puc sortir. Duran! Tranquils, putilles, ja pensarem alguna cosa. No. Ai, escolta. Molt bé. Perfecte. Escolta, mira. Ara sí, és perfecte. Bravo. Sí, senyor. Escolta, ja n'hi ha prou, estic fart. Es pot saber qui fa aquesta merda de cacs al Polònia? Qui els fa? Escolta, Duran, n'estàs fent un gramassa, eh? Porto 6 anys aguantant aquesta bronca. Duran, sisplau. Escolta, torneu a ser convergent pel Escolta, que estem gravant l'encariment, on està la sala de guions? Sisplau, que estem gravant, On està la sala de guions? Ara em sentiran Estàs perdent l'encariment o què, Duran? Estem en plena campanya. No et permeto que facis això. Sisplau, Duran. Ja estàs fort. Vine, sisplau, deixeu-me. Escolta, Oriol, truca en Felip. Oriol, truca en Felip. Tinc potestat. Truca en Felip. El Toni Soler. Doncs mira el que li faré al Toni Soler. Un bigoti i un gra que es foti. Ara me n'emfoto jo de tu. Guionista. Segur que és aquí. Una gallina. Segur que és la típica gallina socialista. Vinga, bèstia, surt d'aquí, aparta, ja n'hi ha prou. Ara veuran. Catalans, catalanes, estimadíssims... Membres d'Unió sense els quals Convergència seria un partit vulgar?